La baldufa asgarriada. Hi havia una vegada un nen que estava jugant davant l'escola de Masak. Son cosí li havia portat una baldufa, però no girava pas fàcilment dins l'herba. Aleshores, en Pairón va tenir una idea. «Mira com gira bé, aquí, sobre el brocal del pou!» De sobte, patapam! La baldufa va caure al fons del pou. «Desgraciat! T'havia dit d'anar amb compte! Espavila't per a tornar-me-la! Me'n vaig!» cridà el cosí. Avergonyit, en Pairón quedà tot sol ploriquejant. S'abocà al brocal i bramà. «Baldufa meva! Baldufa meva! Aigua verda, aigua negra! Tot el que es perd es retroba!» ressonà el pou. Sense pensar-s'ho, en Pairón saltà dins del pou. Per sort, va anar a parar dins la ferrada. Començà a vagabundejar sobre l'aigua negra i verda. Al cap d'una estona va albirar una casa. Davant hi havia una nina que li girava l'esquena. «Bon dia, nineta! Què has vist la meva baldufa?» li demanà en Pairón. «Bon dia, Pairón. Ajuda'm a endreçar la cambra i potser que no et menjaré», respongué tot girant-se. I deixant aparèixer un rostre horrible de 100 peus gegant. En Pairón començà de patar de dents de la por que tenia. Tot i això, va seguir aquell monstre de mandíbules enormes. Tres vegades en Pairón va estar a punt de caure dins els rierrons de verí i afiscós i pudent abans d'acabar l'endreça de la cambra. Després, el monstre digué: «Aigua verda, aigua negra, tot el que es perd es retroba!» Tot seguit, un edifici aparegué al seu costat. Davant la porta, una velleta regava les flors. «Bon dia, velleta! No hauríeu pas vist la meva baldufa?» li preguntà en Pairón. «Bon dia, Pairón! Ajuda'm a tornar a pintar el pis i potser que no t'enguliré», va respondre la vella tot redreçant-se. I deixant aparèixer les potes
gegants d'una aranya monstruosa. En Pairon sentí com els cabells se li posaven de punta de l'espant. Tot i això, va seguir el monstre pelut. Cent vegades en Pairon estigué a punt de fer-se agafar dins les parets de seda enganxosa i invisible abans d'acabar de pintar el pis. Però el monstre li va dir: aigua verda, aigua negra, tot el que es perd es torna a trobar. De seguit, un missatge aparegué dins la mà d'en Pairon. És la romega que té la baldufa. Ves en compte, canta-li una cançó per adormir-la. Llegí en Pairon. Al mateix moment va sentir un escarritx de dents que venia de darrere l'edifici. La romega! Es pensà en Pairon. 12 vegades! En Pairon va cuidar morir-se d'esglai abans d'arribar a cantar: son, soneta, cuita, cuita, soneta, cuita, doncs. I no sentir res més que un ronqueig espantós. Llavors, donar la volta a l'immoble a passes de llop. Trobar una massa negra i verda. Dins la mà tenia una baldufa. Quan en Pairon volgué prendre el seu joguet, la massa es va moure. En Pairon es desmaià de por. Quan es despertà, era davant el pou de Masac. El seu cosí feia girar la baldufa sobre el brocal. Amb compte! Cridà en Pairon. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.